Hola, jo em dic Ayssan Assali, jo soc del Marroc, jo tinc 17 anys, estudio quart d'ESO i fa un any que visc a Sant Boi, Llobregat, i a mi m'agrada molt futbol. Hola, em dic Clàudia, tinc 17 anys i soy de Perú. Fa un any i 2 mesos que visc a Sant Boi i faig quart d'ESO a l'Institut Ítaca. M'agrada escoltar música i llegir llibres d'aventures i poesia. Hola, jo em dic Dogni València, soc d'Equador, tinc 16 anys, visc a Sant Boi, vaig a l'Institut Ítaca i el curs que fa és quart d'ESO. M'agrada molt futbol i fa 9 mesos que he arribat a Sant Boi. Hola, em dic Edison Mendes, tinc 13 anys, soc de l'Equador. Fa un any i 3 mesos que visc a Sant Boi. Estudio a l'Institut Ítaca, faig segon d'ESO i m'agrada jugar a futbol. Em dic John Edwin, soc de Colòmbia, visc a Sant Boi, tinc 15 anys i en quarto de la ESO. M'agrada molt futbol, estudio a l'Institut Ítaca. Hola, jo em dic Fàtima, tinc 14 anys, soc del Marroc, visc a Sant Boi fa 2 anys. Estudio a l'Institut Ítaca i fa segon d'ESO. M'agrada futbol i l'ordenador. Em dic Gabriel, soc de Venezuela, tinc 12 anys, visc a Catalunya en Sant Boi, estudio a l'Institut Ítaca a primer d'ESO. M'agrada jugar a l'ordinador, estudiar la llengua anglesa i jugar amb els meus amics. Hola, em dic Astor, tinc 13 anys, soc de Perú. Fa un any que visc a Sant Boi. M'agrada l'atletisme. Hola, em dic Gisela, soc d'Equador, tinc 16 anys, vaig a l'Institut Ítaca, faig quart d'ESO i en els meus temps lliures m'agrada llegir revistes i fa 2 anys que estic aquí a Sant Boi. Hola, em dic Ijam, soc de Marroc, tinc 17 anys, vaig a l'Institut Ítaca, faig el curs quart d'ESO i m'agrada molt estar amb els meus amics. Hola, em dic Jasprit, tinc 16 anys, soc de l'Índia, vaig a l'Institut Ítaca, faig quart d'ESO. Jo visc a Sant Boi de Llobregat, a mi m'agrada l'ordinador. Em dic Lisset, tinc 3 anys, soc de Perú, visc a Sant Boi, m'agrada molt estar en internet i faig el curs de segon de l'ESO. El meu nom és Maria Mercè Acosta, soc de Paraguai, tinc 17 anys, vic en Sant Boi. El curs que faig és quart de l'ESO, m'agrada molt ballar. Hola, em dic Melanie, tinc 14 anys, soc de l'Equador i fa 2 anys que estic aquí en Espanya i visc a Sant Boi de Llobregat. M'agrada escoltar música i ballar, m'agrada treballar amb els meus companys de l'aula d'acollida i els professors que ens ajuden. Em dic Mohamed, soc del Marroc, tinc 14 anys, vaig arribar a Catalunya fa 2 anys, visc a Sant Boi de Llobregat, m'agrada jugar a futbol i bàsquet i PlayStation, estudiar. Estudio a l'Institut Ítaca i vaig a tercero de l'ESO. Hola, soc Nicolás, tinc 13 anys, soc d'Argentina, m'agrada jugar a bàsquet, visc a Sant Boi, estudio a l'Institut Ítaca, he arribat fa 3 anys. Hola, em dic Sergio, soc de l'Argentina, tinc 15 anys, visc a Sant Boi, estudio a l'Institut Ítaca i faig tercer d'ESO, m'agrada escoltar música. Hola, em dic Soa, soc de Marroc, tinc 13 anys, tinc 14 anys, he arribat a Catalunya 6 mesos, visc a Sant Boi, estudio
a institut a la Ítaca faig primer d'ESO, m'agrada jugar. Hola, em dic Mohamed Yassin, soc del Marroc i tinc 14 anys. Visc a Sant Boi, m'agrada jugar a futbol, a bàsquet, faig a segona.